A veure, primer de tot anem a obrir la teva imatge de fons. Imaginem-nos que és aquesta, jo no ho sé, però m'imagino que és aquesta. A sobre, com una capa d'imatge, li afegim la teva imatge. I ara el problema és que el tamany és molt gran. Val? Si ens fixem, és molt, molt gran. L'hem de fer petit i posar-lo ben col·locat perquè es vegi bé el fons. Imaginem-nos que tu el vols fer així una mica girat i el vols fer d'aquesta mida. Val? Ok, el deixem així i ara hem d'anar a treure tot el fons. Val? Llavors, el que deia jo del canal alfa és això. Val? Si jo clico aquí sobre, aquest tros me l'esborra, però tindrà problemes en aquest tros d'aquí perquè és molt semblant al fons. Vale? Com ho podem fer? Doncs mira, a veure, traiem un tros ben gros i ara els trossos més petits agafem el pinzell i amb el zoom ens acostem i anem a resseguir una mica tota la figura aquesta. D'acord? Quan ho hem resseguit tot, després podem tornar a aplicar el fons aquest, el pot de pintura amb la transparència. Val? Si ho fem abans, què passarà? Doncs que ens esborrarà també part de l'altre. Per tant, anem a poc, aquí sí que has de tenir molta paciència, val? I ara fixa't, aquest tros que ja l'hem delimitat, val? Ara sí que el podem treure. Ens passa igual aquí. Val? Agafem el pinzell, esborrem el trosset, i aquí amb paciència, jo ho estic fent una mica ràpid, però bueno, fixa't que més o menys vaig allà on em marca la roba i ara puc agafar l'altra i anar sense tant de compte. La brutícia aquesta que queda aquí ho puc treure molt fàcilment fent més gran el pinzell, O sigui, fixa't, val? Faig més gran o més petit en funció de la necessitat i ja està, d'acord? Així ho puc acabar de treure. Val, mirem com queda. Bueno, hi ha molta brutícia, però ja has vist que el procés de treball és aquest. No allargo el vídeo perquè si no tindrem problemes després a l'hora de penjar-lo, d'acord? Per tant, tu pots acabar de fer tots els detalls, ajustar-te més amb el zoom, pots ajustar una mica més amb el zoom i després, doncs mira, anar polint i anar netejant tot allò que creguis que no ha quedat del tot com tu volies. Vale? Sí? Fixa't, en el cabell passa igual, puc fer més petit i així el deixem doncs, perfectament alineat tal com a tu t'agradaria que quedés. Em penso que amb això ja t'hauré ajudat, perquè crec que aquest era el problema que tenies, oi que sí? Doncs vinga, fins ara.